gran temple és ple de gom a gom. El poble de genolls adora l'hòstia santa que puja, lluminosa i triomfanta, en mans del sacerdot. Damunt del calze pronuncia un mot i un pensament terrible assalta la seva ànima. És possible que eix vocable sortit del llavi meu hagi fet d'aquest vi la sang d'un déu? I si no és més que vi, l'engany és doble, si l'alço com a sang als ulls del poble. De cop es posa trist el gran sant Crist, que s'alça darrere el tabernacle, i, oh esglaiador miracle, d'una a una desclava ses mans de la creu i abaixa sos braços arreu, com sos brots un salze, de mans del sacerdot arrenca el calze, i amunt l'arbora esplendorós, com lo matí son astre vermellós, oferint al seu pare sa vida, amb sa mateixa sang de ses venes eixida, present que estima més que tot un món en son amor encès. Els fidels en veure-ho, uns se n'esglaien, uns altres es desmaien, i el panteig, l'estupor, els ais i el crit fan tremolar la volta de granit. Trist, lo ministre, i de genolls en terra, el marbre de l'altar trèmol s'aferra, per no caure de por, i crida, perdó, Senyor, perdó, d'aquests alts misteris no en soc digne, més Jesucrist, en signe que l'ha perdonat, torna a ses mans locals ha consagrat. 5 segles s'han passat d'aquest exemple, i pel cap d'any de Ratisbona al temple, amb el record del succés esfereïdor, li torna la tremolor. M'ha posat la gallina de pell.